Avui, als 5 dies, parlarem sobre seguretat a la carretera, i és que aquests dies que ha estat nevant tantíssim a Mallorca volem donar-vos alguns consells per circular fàcilment, i és per això que venim fins en aquest taller on mos atenen. Sergi, bon dia, com estàs? Va bé. A veure, Sergi, aquí tenim, per exemple, aquesta lluna que està rompuda, sí que podria haver estat provocada per una agressió tèrmica. Correcto. Aquí teníamos un microimpacto y al cambio de temperatura se agrietó. Llavors, esclar, tirar un poal d'aigua molt calenta damunt un bloc de gel seria... La catástrofe para el cristal. Sí. Desaconsellable, no? Llavors, quina seria la solució? O bien poner el aire acondicionado regularmente o llevar una rasqueta. Fantàstic, Sergi. Doncs d'aquí uns minuts en parlam, així que companys, d'aquí uns minuts parlarem amb en Sergi perquè ens expliqui aquest i uns quants consells més, però això serà d'aquí uns minuts, com sempre, aquí, ara als 5 dies. I és que, clar, les nevades dels darrers dies han estat moltes les persones que s'hi han atracat a la serra per gaudir d'unes vistes espectaculars, però sabem com hem d'anar preparats? Duim el nostre vehicle correctament preparat? I del nostre company Xavi ara ha anat fins a un taller mecànic per comprovar quin seria l'equipament correcte. Mira. Doncs mira, en primer lloc crec que no pujaríem, però no, si hem de preparar bé les cadenes i sobretot la quantitat de neu i alerta mirarien si en lloc de neu hi ha gel, que aquí és on és perill. Cadenes, xupats, no? Se ponen cadenes y aire bien calentat. Pues llevaría protección, por ejemplo, cadenas o algo por las dudas que hubiera algún resbalón. Ple de benzina, que la calefacción me funcione y algo por berenar. Estaba comentando con mi mujer que casualmente si llega a nevar no tenemos cadenas para las llantas. Sobretot els frenos i sobretot mirar que no se congeli l'aigua, etcètera. Una posada a punt. Sí, rascar el parabrisas o llevar algún producto que te deshiele para poder quitarlo y poder tener mejor visión. Podem ser rascant amb algo, amb un paper, amb una targeta, amb algo. Avui, als 5 dies, i amb tota aquesta nevada que hi ha hagut els dies anteriors, volem parlar de seguretat al nostre vehicle, i és per això que venim fins en aquest taller a Palma que parlarem amb en Sergi. Sergi, bon dia, com estàs? Bon dia, va bé. A veure, Sergi, és important un bon manteniment del vehicle, especialment abans d'anar, per exemple, d'excursió a la neu, no? Correcto. A veure, si mos podries contar, mira, aquí tenim aquest cotxe d'aquí, per on començaries tu a posar, diguem, elements de seguretat, no? Per d'alguna manera intentar que sigui un viatge el més confortable possible i, sobretot, segur. Bueno, pues uno de los elementos de seguridad, principalmente, pues, son el buen mantenimiento de los neumáticos, eso es principal. Y aparte, pues bueno, tenemos otros sistemas de seguridad que serían como llevar bien los líquidos de freno. Val, sobretot perquè a l'hora de frenar sigui Correcte. tot molt més fàcil, perquè s'ha d'anar amb moltíssima precaució, no? Després també altres líquids, no? Sí, correcto. Tenemos el anticongelante, es primordial llevarlo decentemente en su nivel correspondiente y siempre pues revisarlo cuando el motor esté parado y en frío, si no podríamos sufrir pues una quemadura. Luego pues también tenemos el líquido de limpia parabrisas. Tenim aquest líquid, però no només ha de dur aigua, no? No, tiene que llevar un líquido especial de limpia parabrisas porque contiene como una especie de alcohol que lo que hace es que no se congele y ayuda pues también a limpiar mejor el parabrisas. Val, i ara veiem aquesta maneta d'aquí, el nivell de oli és important també, no? Correcto, también, un buen mantenimiento del nivel de aceite. Con un Fantástico. trapito miramos el nivel que tiene, este lo tiene correcto porque está en medio de la varilla, siempre tiene que estar más o menos a la mitad, lo limpiamos, lo volvemos a meter y volvemos a ver el nivel cómo está. Fantàstic, i és que ara sí podríem tancar amb aquesta capa i mon anar pel que seria el protagonista del cotxe, no? El vidre. Clar, el vidre és més susceptible a lo millor de tenir lesions. Correcto. Un pequeño impacto, lo que puede producir ahora en estas temperaturas que estamos sufriendo ahora con las heladas y tal, es que a la hora de poner el aire acondicionado, de un pequeño impacto se te haga una grieta. Por ejemplo, allí tenemos un cristal con el cual ha sufrido pues esto.
M'ho anem a veure, perquè sí que és un vidre que, per exemple, això sí que podria haver estat produït per una agressió tèrmica. Correcto, esto era un pequeño impacto de una piedra que debido al cambio de temperatura, pues ha sufrido, aquí tenía otro impacto y ha sufrido pues la rotura, la destensión. Clar, perquè, per exemple, imagina que jo vaig amb el cotxe, no? Llavors anem a la neu, estem bé, el que passa és que si s'ha acumulat molta neu, inclús fins i tot si s'ha fet gel, clar, no podem tirar, per exemple, un poal d'aigua calent, no? Nunca, eso es un contraste muy fuerte para el cristal y puede que sin tener ningún microimpacto ni ninguna rotura, en ese momento se agriete el cristal. I, per exemple, tenim aquest producte d'aquí, això per què serveix? Esto es un producto que aplicamos nosotros que es un tratamiento anti-lluvia. Esto lo que hace es que tiene bastantes propiedades. Lo que hace es principalmente que evitamos poner los limpiaparabrisas tan a menudo, que hace que a partir de 80-60 km por hora las gotas de la lluvia se te van solas del cristal. En caso de heladas prevenimos en un 60 o un 70% que el cristal se hiele. Llavors això és un producte que pràcticament tothom podria dur en el cotxe. Correcto, esto lo aplicamos nosotros aquí. I és barat, no? Nuestro producto no es que el cliente lo pueda comprar y llevar un producto como tal en el vehículo, sino que tiene que venir a un taller a aplicarle. I doncs, Sergi, moltíssimes gràcies per atendre'ns els 5 dies i per donar-nos aquests consells tan importants ara que fa tant de fred i bé, que aquests dies estan davant. Sergi, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, Sergi, així que ja l'hem escoltat. Això és el que ens ha contat en Sergi sobre la seguretat que hem de tenir els vehicles quan anem a circular amb molta neu.